Tenim present que avui ja engeguem una nova fase, ja estem a la fase 2 i per tant hem avançat pel que fa a la situació de desconfinament amb novetats respecte a la fase 1 i per tant és important també que us expliquem quins són els canvis que hi haurà a nivell de ciutat a partir d'avui i quins són el que estem preparant també per a més endavant. Per tant, en primer lloc, com sempre, voldria parlar de la situació a nivell de salut, especialment de l'àmbit sanitari de competència municipal, tot i dir que a nivell de ciutat la situació se manté estable amb una notable milloria i per tant en tot cas podem dir que estem en una bona situació a nivell de ciutat. I pel que fa a l'Hospital de la Santa Creu de Jesús, que com sabeu havíem tingut malalts Covid, havíem tingut diferents malalts Covid, la setmana passada, concretament el dimecres, ja vam tindre l'últim cas que ja va passar a ser negatiu i per tant ja des de la passada setmana no tenim cap cas de malalt Covid a l'Hospital de la Santa Creu de Jesús, fet que fa també que sigui una molt bona notícia, no només perquè no tenim cap malalt, no només pels pacients, sinó també per tot el circuit a nivell del mateix hospital. I vull aprofitar per agrair a tots els treballadors i treballadores de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús que han fet un gran esforç al llarg d'estos mesos i que els seguixen fent, però que ha estat especialment dur perquè han hagut de canviar tots els hàbits i tota la manera de treballar que tenien per tal de poder-se adequar a la nova situació i a més ho han fet molt bé i realment val la pena i cal dir que l'agrair aquesta feina feta. A banda d'això, i pel que fa a l'altre equipament, que és la Clínica Terres de l'Ebre, en aquest cas, com sabeu, des del pla de contingència, des que es va engegar l'estat d'alarma, es va determinar per part del Departament de Salut que s'instal·larien els serveis d'obstetrícia, ginecologia i pediatria a la Clínica Terres de l'Ebre. Se'ns ha comunicat que durant aquesta setmana ja serà l'última que es prestarà aquest servei i per tal, a partir de la setmana que ve ja no estaran prestant-se la clínica, que des de ja la setmana passada està començant a recuperar la normalitat pel que fa a les consultes i que podrà continuar també amb la resta de normalitat pel que fa també a les diferents operacions programades i totes les activitats que hi havien previstes de fer perquè ja es disposarà de la totalitat de les instal·lacions a partir de la propera setmana. Entrant amb la fase 2 i les característiques de la fase 2, com sabeu, s'allibera les franges horàries pel que fa a tothom, és a dir, ja no existeixen franges horàries excepte aquelles franges per fer esport que no es poden fer de 10 a 12 i de 7 a 8 que es reserven per a la gent gran i que, per tant, jo també demanaria que respectés a la gent gran i que els deixéssim als majors de 70 anys aquest termini, per tant, aquestes hores per tal de poder passejar i sortir de casa seva amb la màxima seguretat i amb la màxima comoditat i tranquil·litat. A banda d'això, també pel que fa als equipaments de la ciutat, la biblioteca també presenta alguna novetat. Sabeu que el primer dia que podíem obrir vam obrir, és a dir, quan vam entrar en la fase 1 vam obrir per al servei de préstec. A partir d'avui a la tarda, que és quan obre la biblioteca, el dilluns a la tarda, s'incorpora també al servei de sala de lectura i d'ordinadors per a consulta. Per tant, a més del préstec, també es podrà portar a terme aquests serveis a la biblioteca Marcel·lí Domingo. Pel que fa al museu, que també ja estava obert, dic que també a partir de demà ja s'obri la sala d'exposicions permanents, en aquest cas la sala que fa referència a l'artista Albert Favà ja es podrà visitar a partir de demà, la sala Antoni Garcia. I a banda d'això també, esta setmana, també a partir de demà ja obrin les oficines de turisme de l'Ajuntament i per tant ja hi comptarem també amb el servei de turisme a totes les oficines de la ciutat. D'altra banda, ja passant pel que fa als equipaments esportius, hem contactat amb tots els clubs de la ciutat i seguim en contacte amb ells per tal de conèixer quina és la seva voluntat, quin és el servei que volen prestar a terme, si és que el volen prestar, si és que volen reactivar la seva activitat, però en tot cas la majoria ens diuen que donen per acabada la temporada, excepte alguns, com és el cas de l'atletisme, que ja des del primer dia que es podia, des de la fase 1, ja van començar a practicar, i d'altres que també ja ens ho estan demanant, però que la majoria ens diuen que no. Tot i això, continuarem atents a les demandes que ens puguem fer des dels clubs per tal de poder donar resposta als diferents equipaments de la ciutat, també d'acord amb les fases que anéssim avançant i amb l'aforament que es determina, bé sigui per espais tancats o per espais oberts. Amb això ja podem començar a disposar de l'obertura del complex esportiu WIN i, per tant, anunciar-vos que a partir del dia 2, el dilluns pròxim és festiu a la ciutat de Tortosa, per tant, a partir del dia 2 dimarts, s'obrirà
al complex esportiu Wind per a activitats dirigides amb cita prèvia. S'exposarà per a tots els abonats i usuaris i s'explicarà al llarg de la setmana com es podrà portar a terme aquesta concertació de les activitats, però en tot cas hem habilitat nous espais exteriors també per tal de poder prestar-ho amb tot l'aforament i amb tota la seguretat que correspon i que ens marca també la normativa, per tal de que tothom ja es pugui començar a reincorporar i que pugui tornar al complex esportiu Wing, que sabem que molta de la gent ens ho està demanant i ens ho està preguntant perquè hi ha moltes ganes de tornar a activar-se pel que fa a l'esport. Pel que fa al pàdel, que també prestem el servei al complex esportiu Wing, en aquest cas des de la fase 1 ja es van poder començar a fer partides amb entrenador, classes particulars, també a partir de la propera setmana ja es podran portar a terme partides ja entre diferents persones i per tant ja podrà també activar-se el que són les activitats normals del pàdel. I pel que fa a la piscina del mateix complex, a partir del dia 2 de la setmana propera s'activarà ja i es posarà en funcionament per al club, per al Club Natació Tortosa, i per tant a partir de llavors ja s'anirà determinant, d'acord també amb com avancin les fases, per a poder ja obrir les portes a tots els abonats i usuaris, complint també el que dèiem de l'aforament, que en aquest cas a dia d'avui és l'aforament, estem en un terç i una persona per carril, en aquest cas són 10 carrils, per tant tenim unes franges que hauran de lleure 10 persones màxim o un 30% de l'aforament si són activitats que vagin més enllà del que és la pràctica per carril. En tot cas, veurem també com evolucionen les fases i veurem també si es canvia aquest aforament i per tant pot anar més enllà. També a partir d'esta setmana comencem a publicitar els campus que fem des de Tortosa Esport, uns campus que tots els anys tenen molt d'èxit, que molts xiquets i xiquetes s'hi apunten i per tant esperem que enguany també sigui així, amb tota la seguretat, amb tota la precaució, amb tota la responsabilitat. Hem estat preparant un programa de campus per tal de complir amb tota la normativa i per tal de que poguéssim practicar esport, poguéssim jugar, ens ho poguéssim passar bé, però que a la vegada també poguéssim complir tota la normativa pel que fa a l'àmbit de la seguretat i de la salut provocada per aquesta pandèmia. Per tant, durant aquesta setmana ja començarem a publicitar-ho i explicarem també quins són els nostres campus, els que oferim, que enguany també afegim al campus de Jesús, que també el prestarem des de Tortosa Esport. D'altra banda, ja canviant ja de tema, com sabeu, una de les primeres mesures que vam adoptar el mateix 16 de març, el 14 de març es decretava l'estat d'alarma, el 16 de març vam adoptar les primeres mesures econòmiques, que eren, d'una banda, en aquest cas, pel que fa referència al que vaig explicar ara, l'ajornament dels impostos. En aquest cas, no hem volgut que durant aquests mesos hi hagués que es passés cap impost al càrrec i, per tant, el que fem ara és publicar un nou calendari fiscal que estarà al llarg d'esta setmana al web de l'Ajuntament. Per tant, tothom podrà consultar exactament quin és el nou calendari fiscal i que suposa que el primer dels impostos serà en període fins al 31 de juliol, que és el de vehicles, que fins ara era 31 de maig. Per tant, a partir d'aquí ja tothom podrà consultar, ho hem fet de manera que poguéssim fer-ho a diferents trams de l'any per tal de facilitar el pagament al màxim possible. També avui havia de començar la Fira dels Dilluns, també amb diferents aforaments, acordat amb els firaires, però el temps ha fet que no sigui possible perquè tenim pluja, com ja heu vist, i per tant no es podrà portar a terme esta fira. Esperem que ja la setmana que ve, el dilluns, es pugui reincorporar i poguéssim tornar a tindre la Fira dels Dilluns activa. També una altra novetat de la fase 2 és que el transport públic ja torna a totes les seues franges horàries. Durant aquest termini de fase 0 i fase 1 ha estat reduïdes les franges. A hores d'ara ja diem que esta setmana tornem a incorporar totes les franges i recordar també que l'aforament és del 50%, per tant estarà també marcat a l'hora de poder accedir-hi. Per últim, en quant a ja els serveis que no són competència de l'Ajuntament, recordar que a nivell de restauració ja es pot, a partir d'avui, consumir dins dels locals de restaurants i cafeteries amb un 40% de l'aforament. Les terrasses ja sabeu que des de la fase 1 ja estaven en funcionament, també amb aforaments concretats. I pel que fa al comerç, ja poden obrir els que són majors de 400 metres quadrats amb la seva totalitat, també amb restriccions pel que fa a l'aforament, i dir-vos també que pel que sabem a nivell de dades dels comerciants de la Federació de Comerç, pràcticament ja la totalitat dels comerços estan en funcionament a la ciutat i per tant torno a fer des d'aquí una crida a tothom que adquirisca productes de proximitat i que vagi al nostre comerç local.
I per últim també, també des d'avui tenim nous horaris al mercat de Tortosa, de, en este cas de dilluns a dijous de 8 a 2 i mitja i de divendres i dissabte de 8 a 3, també acordat i sol·licitat per l'Associació de Venedors del Mercat. I també, evidentment, aprofito per recordar a tothom que consumeix que estos productes tan bons que tenim, estos productes de proximitat de quilòmetre zero que podem adquirir aquí mateix al mercat de Tortosa.